és que, si tens una cita, portar el cotxe a rentar té sentit. Netejar els contenidors 36 cops l'any també té sentit. Perquè modernitzar el servei de neteja i recollida de brossa per aconseguir que sigui més còmode, flexible i eficient té sentit. Més informació a www.mataroneta.cat. I ara, anar amb banyador a la platja en ple hivern té sentit? Netejar més, quan més s'embruta, sí que té sentit. Perquè modernitzar el servei de neteja i recollida de brossa per aconseguir que sigui més còmode, flexible i eficient, té sentit. Més informació a www.mataroneta.cat. Però què fas ara? Vols dir que anar per tota la casa buscant els estris té sentit? Ajuntar tots els contenidors perquè sigui més fàcil reciclar té sentit. Perquè modernitzar el servei de neteja i recollida de brossa per aconseguir que sigui més còmode, flexible i eficient té sentit. Més informació a www.mataroneta.cat. Dentista. Ioga. He d'agafar l'avió. Oh, la reunió amb el client. L'aniversari de la Laia. Apuntar tot el que has de fer en una agenda per no haver-ho de memoritzar té sentit. Saber quin dia recullen els trastos al teu barri també té sentit. Perquè modernitzar el servei de neteja i recollida de brossa per aconseguir que sigui més còmode, flexible i eficient té sentit. Més informació a www.mataroneta.cat.